L'alcalde de la Pobla de Lillet, Vicenç Linares, ha anunciat avui que el pròxim mes de març s'iniciaran les obres de restauració del xalet del Catllaràs, una obra del genial arquitecte català Antoni Gaudí, i que en aquests moments està pràcticament en ruïnes, ja que el deteriorament cada vegada és més evident. Segons diu Linares, s'invertiran uns 50.000 euros provinents d'una subvenció de la Diputació de Barcelona que faran possible refer l'escala antiga que va dissenyar Gaudí i que va ser reformada a principis dels anys 70. Està estudiant de fer l'escala original i a veure si la poguéssim fer amb aquests diners. Deixaríem la teulada i els tancaments per més endavant, perquè la teulada és una peça molt delicada, que hi va un formigó especial, i és que allò s'ha de tirar d'una sola tirada, i llavors, per manca de pressupost, no fos que poguéssim tirar-la tota. Llavors, bueno, el mes de març, en previsió de que farà més bon temps que ara, és quan tenim pensat començar aquesta, diguem-ne, primera fase d'un projecte que ha d'anar molt més enllà. El xalet, construït a 1.700 metres d'alçada, pateix les inclemències meteorològiques i la manca d'inversions. Fer arribar el material necessari per poder fer les obres també està complicat, ja que s'ha d'accedir per una pista forestal de 12 quilòmetres que a l'hivern està nevada i glaçada. Tot i això, l'alcalde espera que al març els treballadors puguin accedir-hi. Amb els 50.000 euros no s'acabarà amb els problemes del xalet, ja que per fer efectiu el projecte inicial de reforma es necessitarien uns 400.000 euros, que de moment no s'han trobat, tot i que l'alcalde segueix buscant aquest finançament per evitar que una joia com aquesta es pugui malmetre i perdre per sempre. Nosaltres vam presentar el projecte, però, és clar, també hi va haver-hi molta gent que va fer el mateix que nosaltres, i llavors la partida que hi havia era minsa, i ens hem hagut de repartir la partida entre molts. Amb els 51.000 euros, com comprendreu, és un projecte que ratlla els 400.000, amb prou feines farem res, però sí que el que és l'arquitecte que va redactar el projecte en el seu moment per l'1% cultural, cosa que no hem arribat a tenir mai, l'arquitecte està ultimant un pla de mínims i a mirar d'allargar tant com puguem aquests 50.000 euros per fer el que puguem. El xalet del Catllaràs disposa d'un pla d'usos i vol convertir la instal·lació en un centre de documentació i estudi de l'activitat minera a la zona, obert al públic en general i especialment als estudiants.